Hola, hola, què tal? Són 2:15 del vespre. Avui és dilluns 7 de març. Benvinguts a Cassoleta. Molt bona tarda a tots i totes, amigues i amigues d'Esmaixada.cat. Soc l'Edu Rosselló, us dono la benvinguda un cop més a Cassoleta. Com sempre, repassarem el bo i millor de l'actualitat del bàsquet en català. Per fer-ho, m'acompanya, com sempre, l'Artau Pasqual. Molt bona tarda, Artau, com estàs? Bona tarda, Edu. Molt bé, molt bé. Escolteu, jo no us ho he dit, però aquest cap de setmana va ser el millor partit de la temporada. Ens va Vaig faltar fer... que ens enviessis les estats, Artau. No, ja te les dic. Vaig fer 6 punts. La Federació Catalana Oh, me n'ha robat 2, però en vaig fer 6. MVP del partit. També tenim per aquí, com cada dilluns, per parlar d'NBA, a l'Oriol Hermosilla. Bona tarda, Uri, com estàs? Bona tarda. A mi el cap de setmana no em va sortir tan bé, perquè això que tenia dos partits diumenge pel matí, els dos líders, a punt de guanyar-los els dos, però cap a caseta ben calentet amb dos derrotes als últims moments que no No, em però... permeten tenir el somriure amb el que va acabar l'Artau al partit pels seus, segons la federació, 4 punts. Però van ser 6. Una cosa, no et preocupis, nosaltres també vam perdre, ho heu més, però... Sí, aquí també sumo dues derrotes aquest cap de setmana, així que tampoc podem celebrar molt. Vinga, avui tenim tres temes principals. Com sempre, parlarem de l'MVP de la temporada regular, també parlarem de la lluita pel playoff i també ho farem d'aquest sotrac que porten els Golden State Warriors, nois. El mateix ho acabes de dir, Edu. Sí, parlarem. Vinga, Confirmo. abans que res, com sempre, ens n'anem amb la pregunta del dia, som-hi. Una pregunta del dia que ja sabeu que podeu votar cada dilluns i cada dimecres al nostre Twitter, @esmaixadacat, i com sempre els dilluns doncs, la pregunta és relacionada amb temes NBA i el dimecres amb temes de competicions europees. Quina era la pregunta del dia avui, Artau? Mira, la pregunta del dia, que l'has posat tu més a més, era qui creus que serà l'MVP de la temporada regular? I de la pregunta del dia jo et faré una pregunta a tu després, Edu. Vale. Vale, a veure, hi havia 4 opcions. Nikola Jokic, Joel Embiid, Jay Moran i un altre. Abans de donar els resultats, la meva pregunta és per què no has posat Antetokounmpo en lloc d'un altre? Ja, no ho sé, perquè he pensat que així la gent podria posar la seva versió si li faltava alguna de les opcions. Bueno, en qualsevol cas, entenc que només el 4% de la gent pensa que seria Giannis Antetokounmpo, perquè només ha votat un altre el 4% de la gent. Els vots. Jay Moran, 34% de la gent. Wow. L'últim que havíem parlat tu i jo, Wow, sí, sí. Cuidado. Oriol, tu Jay Moran el veus com MVP? Home, jo no. Jo crec que la gent l'ha votat perquè al final també pel seu joc crida l'atenció i és divertit de veure i sempre estan sempre treu un highlight. Sobretot aquestes últimes setmanes, a cada partit que juga deixa un highlight. Però jo sóc més dels altres dos, que D'acord, et convido a que els diguis. ara els dic. Joel Embiid, 30%, l'aposta d'aquesta casa, des de fa 3 setmanes aproximadament. I per altra banda, Nikola Jokic, que té el 32% dels vots i que, bé, doncs és el segon millor pivot de l'NBA, després del que està a l'equip de James Harden. Em sorprèn que Morant sigui l'opció més votada entre aquests tres, la veritat. Segurament crec que hi ha aquest factor que diu l'Oriol el factor highlight, segur que influeix. No, sí, highlight i el que vulguis, i sí que és cert que ahir hi va haver un petit desastre de Houston, perquè doncs bé, van perdre de Memphis, perquè van perdre contra Houston, que per cert, Oriol, Edu, estic content, Kevin Porter Jr. està començant a posar les coses a lloc i està començant a exhibir-se. No, però bé, petit desastre de Memphis, però estan segons. Per tant...
Sí, sí, estan A allà. veure, si la seva temporada és una absoluta barbaritat. És innegable, això és innegable, sí, sí. Llavors veurem com evolucionen i qui serà l'MVP. Després en parlarem a temps de triple. Ara ja abandonem la pregunta del dia, que com ja sabeu heu d'entrar al nostre Twitter a votar-la cada dia que hi ha cassoleta, i ara seguim amb els titulars. Som-hi. Subscriu-te al nostre Patreon per a continguts exclusius i així ajudes a que el projecte tiri endavant. Entra a patreon.com/esmaixadacat i descobreix les opcions de subscripció. Esmaixada.cat, el teu web preferit de bàsquet en català. Vinga, anem ja directe cap als titulars. Ja recordeu que en fem dos cadascú. Comencem amb el teu primer, Uri, vinga. Sí, mira, doncs jo haig de començar amb els Nets, la derrota dels Nets contra els Celtics d'aquesta darrera matinada per 126 a 120 a Boston. I ara només és aquesta derrota, perquè tot i la tornada de Durant, doncs, també van perdre contra Miami, crec que de divendres a dissabte, i és que els Nets en vam parlar la setmana passada en temps de triple, però segueixen sense rotllar. Ha tingut sort, ja que, com dic, la tornada de KD els hi ha arribat en el moment del calendari, doncs, un moment de calendari complicat, però és que Brooklyn, amb el seu superprojecte, ha perdut 17 dels últims 20 partits. És una dada que he vist avui i és que bueno, o sigui, posa la pell de gallina a qualsevol fan dels Nets. 17 dels últims 20 i tenen rècord negatiu, o sigui, per sota del 50%. Estan dins del play-in encara, però una temporada horrible a Brooklyn. Sí, sí, completament, i s'han d'afanyar, si volen sortir pujar en aquesta classificació, quedar entre el setè i el vuitè i tenir almenys dues opcions en el play-in. Sí, hauria de ser la seva prioritat ara mateix. Sí que és cert que s'ha obert una petita escletxa per l'optimisme a Cleveland, així com als Toronto Raptors també, que és la lesió de Jarrett Allen, que es baixa de manera indefinida dels Cavaliers i que pot d'alguna manera obrir la lluita per aquesta sisena plaça. A més, ell s'està d'alguna manera encara reinsertant a la dinàmica NBA, per tant, compte que es parlava fins i tot de final de mes, fa no tant. Exacte. Doncs això, anava amb el meu primer titular enllaçant-ho amb això, perquè anava amb el tema de Simmons, doncs ja pots anar amb el teu, Artau, aquest ja l'hem fet. Espera, com si no... Spoiler. Per això t'anava d'allà, però no me l'has rebentat, no passa res. Vinga, anem amb el teu. L'última hora, que és el retorn de Ben Simmons. Sí. El retorn, el no retorn. Vinga, continuem. Val. Treu-li, Edu, treu-li el seu, ja està. Sí, tira'm el meu primer, home, va. No, és igual, si fes. Va. El meu primer titular, doncs, és que Toko Shengelia, i que de veure Toko Shengelia amb l'NBA, doncs res, realment ara mateix, però Toko Shengelia... I va jugar a Brooklyn, i a Phoenix, no? Però sí, per relacionar-ho amb aquests primers titulars, Nets, Simmons, ara Brooklyn també amb Shengelia. Va, Brooklyn. Sí, doncs bé, gràcies, Oriol. Va jugar a Brooklyn i això, doncs, fitxa per la Virtus de Bologna i l'Eurocup ara mateix està preciosa. Un altre fitxatge, un altre èxit del departament de scouting de la Virtus que continua descobrint nous talents.
doncs aquest nou talent, entre cometes, que se n'anirà cap a Bologna. No sé si hi havia... O sigui, interès de més equips segur que hi havia, no sé si algú més ha entrat a la subhasta de Schengelia, però el que sabem és que acabarà a la Virtus. Vinga, seguim amb el segon titular, Uri. Sí, sí, clar, ara els recordo. Sí, vaig amb el meu segon titular, que és la gran nit de l'Ebron James, la matinada d'això, de dissabte a diumenge, crec que val la pena parlar-hi. Jo sóc un gran fan, o sigui, no sóc el màxim fan de l'Ebron James, prefereixo altres jugadors, però és que, clar, l'exhibició que va donar contra els Warriors per remuntar i guanyar a l'últim quart contra l'equip de Stephen Curry, que després en parlarem al triple, va ser antològica. 56 punts, 10 rebots també. Un LeBron James, que ja sabem que els Lakers aquesta temporada no estan enrotllant, i que, de fet, si estiguessin jugant la conferència est, estarien fora del play-in, també, per rècord, però al final està tenint una temporada per números, altres anys hagués estat candidat perfectament a MVP, 29 punts, 8 rebots, 6 assistències, i com dic, o sigui, no gaires vegades hem vist un jugador de 37 anys, perquè cal recordar-ho, 37 anys, porta des de la temporada 2003-2004 a la Lliga, en 56 punts, crec que la seva 18a temporada a la Lliga. Una cosa, I segueix... aquest partit, Digues. aquest partit el vau veure, va ser un drama de partit. O sigui, de veritat, per LeBron... Digues. Jo sé que els Warriors van ser un drama absolut. Però és que els Lakers van jugar perquè... I els Lakers són un drama, doncs imagina't. De veritat, o sigui, va estar molt bé veure l'Ebron fer 56 punts, però 51, però... Digues. El partit que Stephen... No sé, és el partit que Stephen Curry no tira en tot l'últim quart? Sí. I se'l En els últims 5 minuts no tira, és veritat. Crec que no tira en tot el quart i se'l passa sencer a pista. És Sí. la tercera vegada que durant la seva carrera que juga un quart sencer i... Sí, Déu-n'hi-do. Aquesta estadística va ser el partit, sí va ser una mica drama, Artau, però bueno... O sigui, estàs d'acord amb mi, Edu, sí, és un partit nefast. Completament. Queda per la història, per la gran fita de l'Ebron James, que a més va superant fites una darrere l'altra i és el segon jugador amb més minuts a la història de la Lliga, sumant regular season i playoff, i cada cop doncs, es va posant primer a més llistes, no? Sí, no, l'Ebron és històric i de fet, hòstia, vull dir, parla molt bé d'ell que als 37 anys continua enfocant partits, estan en una situació en la qual per ell seria molt fàcil desmotivar-se, tal com estan els Lakers, i no, continua a tope, vull dir, això al final, no sé, és molt bo l'Ebron, vull dir, res que no s'hagi dit ja. M'encanta la definició. És molt bo, l'Ebron, ja està. Sí, però tens raó que es podria esborrar i ja mirar de cara més endavant, però està donant tot el que pot. I això és d'elogiar en l'estat que es troba la seva carrera. Hi havia gent a Los Angeles que comparava el partit el partit contra els Warriors de l'Ebron amb l'últim partit de Kobe Bryant, dels 60 punts, i dic, on hem d'arribar? Home... Dic que l'Ebron fa 56 punts amb 31 tirs i Kobe Bryant va fer 60 amb 50 tirs. Exacte, vull dir, és exactament això, vull dir... És que un era un fair game i l'altre és l'Ebron intentant guanyar un partit. Va ser un partit en el qual fins i tot Utah, si pogués, li hauria passat la pilota a Kobe Bryant. Home, l'aplaudien. Aplaudir, quedava. Vinga, seguim amb els titulars, anem amb el meu segon, i com no, he de parlar de Miami Heat, que després d'una setmana molt complicada amb un calendari difícil, doncs partits contra Chicago, Milwaukee, Brooklyn i Filadèlfia, ha acabat amb 3-1 i continua líder d'aquesta conferència est, amb la victòria sobre Filadèlfia, doncs li guanya un partit d'avantatge, ara ja en són 3, i això també ha provocat que els Bucks doncs, hagin empatat amb els 76ers i estan a 3 partits dels Heat. I tot això sense Kyle Lowry,
nois, que segueix fora per raons personals, no sabem quines raons són, però segueix perdent alguns partits, crec que ja se n'ha perdut, no sé si va cap a 13-14 en total, però la bona notícia és que tot i perdre's aquests 4 partits d'aquesta setmana complicada, doncs els Heat han donat la cara, han pogut seguir líders. Com Sí, el... però anava a dir, tots els partits tenen atenuants. Contra els Bulls juga Tristan Thompson, això és a favor vostre. Contra els Miami Heat, contra els Brooklyn Nets és el dia del retorn de Kevin Durant, que encara és a mig gas. Sí, però en fa 33, Però em fa sembla. 31, O 31. Sí, però, vale, ja no sé, un partit ja en fa 37, està anant a més, vull dir, potser no sé. I contra els... D'aquí res en fa 56, com l'Ebron. Sí, però és que al final els Nets per guanyar necessiten això, que Durant faci més de 40 al final, perquè s'està demostrant. Si en fa menys, no guanyen. Jo continuo pensant que que realment ara mateix per dinàmica sou el millor equip de l'Est i per armes sou un dels equips millor preparats per jugar a playoff de l'NBA, però jo de veritat ho continuo dient, de la mateixa manera que veig a venir un petit desastre en el que queda de temporada regular dels Bulls, jo em penso de veritat que els Bulls amb Lonzo i Caruso són l'equip millor preparat, Edu, per fer mal als Heat. Amb l'Onze i Caruso. Això veurem com queda a la posttemporada. De moment, doncs els Bulls els troben a faltar, sens dubte. Mira, ens pregunta el Killer si Ben Simmons tornarà aviat. Doncs ho dèiem fa una estoneta, Killer, que de moment el que sabem és que no tornarà dijous en el partit contra els Philadelphia 76ers, el que sí que viatjarà amb l'equip i estarà a la banqueta. Veurem quina reacció tenen des de la grada els aficionats de la Campana. Seguim amb els titulars. Anem amb el teu segon, Artau, que em sembla que és l'única falta. Sí. Bueno, aquí poses Zion Williamson, no sé. Zion Williamson... Sí, com si ho haguéssim posat nosaltres. Perdó. Aquí poses Zion Williamson, diu. Sí. Ara ho he recordat, és que no sabia si havia llegit alguna més avui. Zion Williamson diuen que ja ha tornat a New Orleans, que ja està preparat per recuperar-se la dinàmica de grup d'aquesta temporada dels Pelicans, és a dir, que vol aportar en la lluita pel play-in de l'equip de Nova Orleans. I no sé si... òbviament que estareu d'acord amb mi perquè és un fet, però estem potser davant del millor moment dels New Orleans Pelicans dels últims 2 o 3 anys. Per tant, doncs, bon moment perquè torni Zion. Sí, sens dubte. Aviam com acaben... Com acaba encaixant tot plegat. Es puja al barco quan va bé, Exacte. Quan va bé sí que es puja, quan no vol, No, però ara també diré una cosa, compte, que si aquest tio pesava 137 quilos... Inatiu. Jo no sé quan ha d'haver perdut per poder tornar a aquesta temporada en molt poc temps, realment. Però bueno, els guanyarà a l'estiu. Però jo el que tinc claríssim és que Zion és més Knickerbocker que Mbappé madridista. Això ja es dir, Què passa? Que m'ha fet gràcia que primer era un silenci i tots pensant, què deu estar passant? Doncs això ha passat, que se'ns ha tornat a penjar el tema i ja tornem a estar en directe, perdoneu, que tenim alguns problemes tècnics avui. Tenim comentaris al xat. Sí, fota-li. Vinga, el Jofre ens diu, referint-se al tema Nets, ens deia que olora Heat Nets a primera ronda i que els Heat al carrer a primera ronda crec que han de menjar moltes sopetes. Seguim amb aquests joves com Simon Zion, etc. Poquet o zero professionals, no? Que si baixes prolongades, que si m'enfado i no jugo. Com ho veieu, nois? A mi m'agrada el comentari del Swaggy, que l'Artau està aprofitant els titulars de la setmana passada. És que és possible, perquè estava pensant que el de Zion ja l'havia dit. És que em sembla que aquesta notícia ja havia sortit la setmana passada. Probablement. El que volia dir, el tema dels sofredits. No, que en el tema Zion estic d'acord amb ell, totalment, o sigui, penso que Zion ha estat irresponsable, almenys pel que ha transcendit. En el cas de Ben Simmons, és que no ho tinc tan clar, és una zona molt escabrosa i al final, clar, vull dir, sí que és cert que és tot com molt raro, però jo entenc que una persona, el seu estat
El seu... Què és això? Què és aquest soroll? Era jo, perdoneu, jugant amb el mòbil. No, jo crec que Avui estem finíssims, vinga, va. l'estat mental d'una persona pot canviar per estar en un lloc de feina que no t'agradava, passar a estar en un que sí. Per tant, entenc que el tema Simmons sí que el puc entendre una mica més, tot i que crec que jo no seguiria el mateix procés mental que ell. Puc entendre que hi hagi persones i que ell concretament el segueixi. Però el cas de Zion sí que per mi estic totalment d'acord amb el Jofrevich que ha estat un irresponsable. Jo no sé com veieu vosaltres el tema Simmons, però sí que és una mica més... Dins d'aquest raro en si és raonable. Sí, però també entenc el tema Zion, que si no ha tornat abans és perquè els seus problemes físics no ho han permès i perquè no volen forçar-lo abans d'hora, està clar. Mira, diu Hem d'agrair, espera, abans de seguir, hem d'agrair a l'Olaston, que s'ha subscrit amb el Tier 1. Moltíssimes gràcies per la teva confiança, Olaston, i aquí estem donant-ho tot amb el Casoleta NBA. Què deies, Artau? No, el que diu el Jofrevich, diu, veient esmaixades, tens el Casoleta, 2 tirs lliures per canvi. Tot ok. Tot ok. Aquest ha estat el més graciós de l'última setmana, Jofrevich, aquest d'ara. Sí. Seguim, però normalment fan gràcia, hem de seguir en aquesta... Ha estat molt bé. Vinga, va, seguirem, ja tanquem el capítol dels titulars i ens anirem amb el... És que ara ja he perdut fins i tot el guió, nois. Aquí estem. Avui ara toca... Ara estava dubtant si tocava l'Avui Descobrim o el jugador misteriós. Toca l'Avui Descobrim. Avui Descobrim, que ja sabeu que és aquesta secció de vídeos que ens porta l'Artau descobrint jugadors. Avui el jugador a descobrir és AJ Griffin. Vinga, som-hi. AJ Griffin és un dels jugadors que més m'agraden d'aquesta generació. Parlem d'un wing de tot just 18 anys que en la seva primera temporada diu que ha anat guanyant-se un major protagonisme al llarg de la temporada i que ja a aquestes alçades, a les portes de la part important de la temporada NCAA, s'ha convertit en un dels millors executors de la lliga. El canell i les condicions físiques són completament extrapolables des de ja a l'NBA i són al mateix temps les seves majors virtuts. AJ Griffin, als esquemes de Mike Krzyzewski, és un executor. Anota aproximadament el 45% dels triples que llança i és molt consistent a peu parat després de recepció, així com també sortint de bloqueig indirectes i de rissos. No se'l pot jutjar pel volum global perquè la seva temporada té diverses parts molt marcades, sobretot en un inici en el qual fins i tot sortia de suplent, però el seu rol d'executor sempre l'ha sabut interpretar bé, amb encert. Té un equilibri excel·lent, l'alliberament del tir és molt ràpid i necessita molt poc per quadrar-se per executar. És un jugador que les dimensions que té, sumades a la velocitat i a la capacitat de moure's amb potència i explosivitat en espais curts, en espais reduïts, el converteix en una alternativa molt complexa de fer front pels rivals. A sobrevot també s'ha animat ja a fer alguns llançaments, l'hem vist anotant sortida de 2 contra 2, també des de la mitja distància, i ja ens ha deixat alguns side steps preciosos que demostren la facilitat que té per crear-se a distància respecte del defensor. Parlem sobretot de tir sobre bot sobre 1-2 vots, res especialment difícil ni res especial que condicioni especialment les possessions ofensives del seu equip. Ha de polir el maneig de pilota per continuar evolucionant, però també és un anotador molt resolutiu a l'àrea restringida gràcies a la velocitat, l'activitat en talls sense pilota i la capacitat per absorbir contactes. Duke li ha demanat molt poc com a generador, per altra banda, però sempre s'ha sentit còmode atacant el close-out i ha tret algunes passades per al tirador que han estat realment interessants, així com també ha estat capaç de reconvertir alguns mà a mà en bloqueig directes en coberts per assistir. És un jugador de lectures simples, fins a cert punt reactiu, però a l'hora d'habilitar els companys sí que és molt funcional. En defensa, el perfil d'AJ Griffin és igualment interessant. És un jugador capaç de fer-se càrrec d'exteriors, des de bases fins a l'est, i que respon bé als desajusts del pal baix contra l'est físics i quatres. Té activitat de mans, és capaç d'ajudar i compensa en verticalitat des del costat feble
a qualsevol situació, més que té el joc de peus molt treballat. A vegades sí que en accions sense pilota perd la marca perquè encara li costa col·lectivitzar la defensa, entendre que el bàsquet és un 5 contra 5 i això deriva en portes enrere i talls del seu emparellament, però és una qüestió que es pot resoldre a l'NBA. Doncs ja tenim a AJ Griffin descobert, ja el veureu en el pròxim draft gairebé segur, ara ho parlàvem fora d'antena, nois, és com aquest estil Jimmy Butler, no? Recorda una mica el seu joc, Artau. Jo tinc la sensació, ja m'ho direu vosaltres, que dels que us he anat presentant fins ara i dels que heu estat, que són Sochan i Jabari Smith, tinc la sensació que dels tres és el que més us ha agradat. Ostres, a mi Jabari Smith m'agrada molt, A mi el que més m'ha agradat és aquest, sí. O sigui, jo he vist un xaval amb talent i molta potència, o sigui, físicament és un animal, però, bueno, Jabari Smith també era un animal, però físicament, o sigui, ho compensa, o sigui, utilitza molt bé el cos en atac, i he vist un jugador capaç de llançar de 3, bon penetrador, i que ja hem vist també que en defensa, bueno, el que ens comentaves, vull dir que la seva capacitat de recórrer distàncies i d'arribar a tot, un jugador molt interessant. Per això et preguntava ara fora micro que on el veies, si t'he preguntat si top 10, perquè, home, el nano em sembla molt talentós. Jo, si tingués la possibilitat d'escollir 5 vegades al draft, és a dir, si pogués escollir pels 5 primers equips, segur que AJ Griffin cauria en el top 5, perquè és un dels jugadors que més m'agraden. De fet, tinc moltes temptacions de posar-lo al top 3, perquè a mi és que aquesta barreja de físic, capacitat defensiva, capacitat per llançar sobre bot, però també off-ball i tal, a mi això em sembla una cosa molt, molt seriosa per l'NBA. Per tant, en un draft que no té res que m'apassioni ben bé, aquest tio me'l quedo abans que molts. I a més, una cosa que no s'ha dit, és el més jove del draft, Però que és, com en que és de Tiliquina en el seu dia. És de primer any, ara. Sí, però és que és el jugador més jove, vull dir. Els top, almenys. Vinga, doncs tanquem la carpeta de l'Avui Descobrim. El pròxim dia descobrirem un altre jugador i ara ens n'anem a jugar una estoneta al jugador misteriós. Som-hi. Vinga, és l'hora de jugar al jugador misteriós. Ja sabeu que us proposem 3 pistes, us proposo 3 pistes, Artau i Uri, a tots els que esteu aquí al xat, d'un jugador o exjugador NBA, i a partir d'aquí, doncs, a partir de les 3 pistes, heu d'intentar encertar-lo. El jugador d'avui, aquestes són les 3 pistes, us les posaré en pantalla gran perquè les pugueu veure bé. Pista número 1 és un dels millors undrafted dels últims 10 anys. Pista número 2 té un campionat i un anell i un campionat de la G-League, i la pista número 3 és que és el màxim anotador del seu equip. Doncs ja teniu aquí les 3 pistes i ja podeu començar a obrir foc i a dir la vostra opció preferida per aquest jugador misteriós. Vaja, sí, l'he posat molt fàcil avui, no? Vale, ja us el complicaré una mica més el pròxim dia, perquè veig que per aquí pel xat també l'han encertat. L'Uri, just abans de començar espera. He vist les pistes al guió i l'he encertat. Sí, exacte. Just estàvem esperant que arribessis Artau i he llegit les 3 pistes i diu, és Van Vliet, i dic, vale, l'he posat molt fàcil avui. Doncs res, avui ens ha durat poc, això. Ja només et faltava que la silueta també fos de Van Vliet. Sí, i que posés que és Barber. Aquí tenim, amb la samarreta de l'All-Star. D'aquest any ha sigut la seva primera vegada com a All-Star, el vam poder veure a l'All-Star de Cleveland. Doncs Fred VanVleet, el jugador misteriós, el pròxim dia ja ho posarem més complicat. Ara seguim cap al triple. Vinga. Vinga,
és temps de triple. Aquí tenim els 3 temes presentats d'avui. A l'MVP de la segona a la 6a plaça de l'Est. Ens centrarem en aquestes posicions, en aquesta lluita pel playoff, i també parlarem dels Golden State Warriors i d'aquests problemes que venen des de principis mitjans de febrer. Ho analitzarem després, fil per randa. De moment, comencem, obrim foc amb el tema de l'MVP. I aquí teniu us deixo aquí a la part superior unes quantes dades sobre els possibles candidats. Nosaltres a la pregunta del dia proposàvem doncs Embiid, Jokic i Morant, però aquí també hi he volgut afegir les dades de Giannis Antetokounmpo i de DeMar DeRozan, que estan fent molt bona temporada també. I aquí teniu les dades en qüestió. Joel Embiid, aviam si podem moure una mica que es vegi bé. Joel Embiid, aquí amb 29,5 punts per partit, 11,2 rebots, 4,4 assistències, 1,1 recuperacions, 1,4 taps, 49% en tirs de camp, 35,1 en triples. Després tenim Nikola Jokic, 25,8 punts per partit, 13,8 rebots, 8 assistències, 1,4 recuperacions, 0,8 taps i 57,1% en tirs de camp, 36,3% en triples. Ja Morant, el que era el candidat més votat per la gent de la nostra enquesta que llançàvem avui a la pregunta del dia, doncs tenim que té 27,6 punts per partit, 5,8 rebots, 6,6 assistències, 1,2 recuperacions, 0,4 taps, 49,4% en tirs de camp i 34,3% en triples, tot i que els triples els han millorat bastant en els últims 10-15 partits. No? I sobre aquests 3 candidats, crec que la pregunta és obligada. Qui és per vosaltres qui hauria de ser l'MVP de la temporada, Uri? Jo, per mi, personalment, jo voto Nikola Jokic. Crec que si jo us llenço una pregunta, si mireu les plantilles senceres i agafeu la plantilla de Denver i us pregunto quins són per vosaltres els 3 millors jugadors dels Denver Nuggets? Amb la plantilla sencera, Jo crec que em diríeu tots dos que Jokic, Jamal Murray i Michael Porter Jr. Sí. Jokic està jugant sense els 2 companys seus que completen aquest Big 3, entre cometes, des de fa molt de temps. Després, si mires el rècord dels Nuggets crec que és un partit per sota dels Sixers. O sigui, és que la temporada dels Nuggets al final és prou bona. Si mirem les exhibicions que va fent de tant, o sigui, a vegades Jokic, que crec que ha estat de fet MVP de la nit, que ho hem posat aquest matí en el tuit d'Esmaixada, mires aquesta fulla estadística prop del triple-doble, bueno, 2 assistències, però prop del triple-doble, no és que no hi hagi color, però jo em decanto bastant la balança per Nikola Jokic perquè repeteixi el servi. A més, tinc unes dades que si voleu les donaré després, primer deixo parlar a l'Artau, però perquè és una comparativa entre Embiid, Jokic i Antetokounmpo que també deixen entreveure molt clarament que Jokic, la seva temporada a nivell numèric és superior a la dels altres dos. Estava buscant ràpidament la dada Uri, fins a 17 triples dobles aquesta temporada per Jokic. Sí, no, si els que patim a vegades el Pelayo a la Fantasy ja ho sabem, que té el Jokic i constantment és triple-doble, pesat. Artau, vinga, entre tots aquests candidats, per tu qui és l'MVP, tot i que crec que ja sé per on aniràs. No, fora conyes, descarto DeRozan perquè el rècord dels Bulls no ho permet i perquè em sembla que dins de que... O sigui, em sembla que és el prototip d'estrella menys MVP d'aquesta llista, no sé si esteu d'acord amb mi, vull dir, pel tipus de... per tot en general. Per tant, el descarto. Després, ostres, és que un tercer MVP d'Antetokounmpo seria una cosa molt bèstia i crec que tindrà temporades encara millors que aquesta, per tant, no l'acabo de veure ara mateix tampoc per la dinàmica dels Bucks. I entre Embiid, Jokic i Morant, el millor jugador em sembla Jokic, el jugador que ha fet coses més bèsties pel seu equip aquesta temporada i que ha dominat més els partits em sembla Jokic, i si jo hagués de votar amb la mà al cor
votaria Morant, però el cap també em diu Jokic. És que el que fa Morant, que té els Grizzlies, segons, que a més és que parlàvem dels Grizzlies si estaven començant a reconstruir de nou a l'inici de la temporada, un rebuild ràpid, i a mi el tema Morant em sembla al·lucinant per l'impacte que té més enllà de les estadístiques, però és que clar, és que el tema Jokic és el 3/4 del mateix, i jo diria que actualment podem parlar de Jokic com un dels 3 millors jugadors de l'NBA d'aquesta temporada, o sigui, en termes globals dels últims anys, junt amb Teto segurament també i tal. De fet, és molt possible que els 3 millors jugadors actuals de l'NBA siguin europeus, el tema és molt bèstia, i vaja, no sé, vaig amb Jokic, si he de votar amb sinceritat, Jokic, si puc votar amb el cor, Morant. Sí, jo crec que també estic bastant amb vosaltres i em decantaria per Jokic, sobretot pel que deia l'Uri, que si tu mires a la resta de jugadors tots tenen més o menys ajuda dins del seu equip i Jokic està fent això sense tenir els seus dos millors companys disponibles. Llavors, doncs, encara crec que té més mèrit per part de Jokic. Crec que tampoc hauríem de descartar Antetokounmpo en aquesta carrera perquè els Bucks ara són tercers, el seu nivell d'anotació és gairebé 30 punts per partit i és capaç de fer en molt pocs minuts, l'altre dia en 28 minuts no sé si fa 26 punts i 14 rebots o 15 rebots, és una bestiesa el que pot arribar a fer en molt pocs minuts en impacte a pista, i crec que faríem malament de descartar-lo, perquè crec que tindrà opcions fins al final. Si no em fallen els números, aquest any probablement sigui el quart any seguit que l'MVP el guanya un jugador europeu. Sí, 2 d'Anteto i un de Jokic, són els 3 últims que portem. Un africà, no americà, vaja. O sigui, un no americà. Si no guanya Morant o de Rosen. Clar. Vull aprofitar que estem aquí en directe al Casoleta per demanar perdó públicament a DeMar DeRozan, la teva gran estrella, que jo he criticat moltíssim i l'he anomenat DeMar DeRozan en moltes vegades per les risses. La seva temporada m'està caient la boca. Però sí que és cert que al final d'aquesta terna de 5 jo crec que més que el rècord dels Bulls són els altibaixos que tenen els Bulls. O sigui que quan els Bulls guanyaven partits i DeMar DeRozan va fer aquesta ratxa de la qual vaig parlar la setmana passada als titulars per sobre el 50% en tirs de camp i més de 35 punts i tot això, clar, és que DeRozan podies posar top 3 a la lluita. Ara que els Bulls tornen una miqueta cap avall, ja no es copen tants titulars, ja no és el mateix. Mentre que els altres, sobretot Embiid i Jokic, jo crec, jo respecto molt la temporada de Morant i em sembla que si guanya també és un legítim guanyador, perquè al final els Grizzlies, com bé has dit, estan on estan. Mèrit de... Jo crec que tenen bons jugadors, però per mèrit especialment de Morant. És la sostenibilitat que estan tenint Embiid i Jokic, la regularitat en aquesta temporada, a mi també em sembla molt bèstia i em sembla de mèrit. I per això jo jo crec que estaria entre ells i jo triava el serbi. Abans he llegit per Twitter una dada aglutinant estadístiques bàsiques com aquestes que surten aquí, de punts per partit, rebots, assistències, més també les estadístiques avançades que mesuren a l'NBA, com l'effective field goal percentage, el true shooting, el percentatge, o sigui, el ràtio d'assistència pèrdua, totes, les advanced stats i fins i tot aquestes del més-menys i coses com clutch points, tot això, un seguit d'estadístiques de les quals aglutinaven 40. En aquestes 40, entre Embiid, Jokic i Giannis, Jokic lidera 30 dels 40 apartats estadístics, per 6 d'Embiid i 4 de Giannis. Clar, és que jo crec que el domini de Nikola Jokic en aquesta temporada, per molt que al final també el d'Embiid sigui gros, jo crec que el de Nikola Jokic és indubtable. I per això repetia amb el serbi. És que el tio està fent coses úniques, realment. És que Jokic està evolucionant cap a... És igual, és que potser diríem bestieses, és que però amb tot el que li queda de carrera pot acabar sent... Vull dir... No sé, és que no sé. I tinc la sensació també que pel tipus de joc que fa, al contrari del que podíem pensar fa uns anys, Jokic envellirà bé, que això també és un punt molt a favor de la seva trajectòria, i no sé, de veritat que és un jugador que... És que fa coses... A veure com ho dic. O sigui, fa coses que cap altre de la llista pot fer, mentre... A veure, evidentment, que Jokic no pot fer el que faria ja Morant, però vull dir que a nivell d'impacte i tal,
Jokic segurament és el jugador que més pot igualar les coses dels altres, també. Vull dir, per tant, per mi és el millor. Comentaris pel xat, va, a veure. Diuen... Pues tu vaig jo, Edu. Fes. Vaig. Avui estic embalat. Diu el Descartes, diu, he votat pel el Ja Morant, però per números hauria de ser Jokic. És difícil que repeteixin MVP. Sí, però és que ja ho van fer amb en Teto. Sí. Llavors, clar... Si ets el millor, ets el millor. A mi el que em grinyola més és l'NBA, institució nord-americana per excel·lència, vull dir, donant 4 MVPs consecutius a jugadors que no són nord-americans. Però vaja, és que està a punt de passar. I té pinta que ho hauran de fer uns quants anys més. Al final, si és tan clar, no poden donar-li a un que no s'ho mereixi. I no són nord-americans, però són part, o sigui, Jokic és cultura dels Nuggets i és part ja de l'afició americana a la NBA i Embiid més del mateix, perquè ja fins i tot és produït de pivot que mola. Embiid Perdó? Embiid fa universitat allà, a més. I institut crec que també. I al final és jugador, o sigui, que els hi recorda que recorda ja antics pivots que ha tingut la Lliga, com Olajuwon, David Robinson, Patrick Ewing, aquestes figures que s'han anat perdent, i amb Embiid, els propis americans, encara que Embiid sigui camerunès, doncs recuperen. Ara que parlem de pivots, recordeu-me, per cert, que quan acabem el directe i tanquem micròfons us he de dir una cosa, que em va fer molta gràcia d'ahir. Després, el Jofre Vills diu, jo crec que Embiid pel simbolisme de Process. Ell també ha estat sol fins ara i Jokic té l'MVP. És que clar, al final, Embiid segurament en molts moments seria el millor pivot de l'NBA, però és que té una absoluta anomalia d'un tio que juga a la seva posició com podria jugar qualsevol altre i està rebentant-ho tot. Sí, completament, però sí que al final el que està clar que hem posat més candidats que aquests, però tot apunta que la lluita és entre Jokic i Embiid. Sí, el Javier Ewing diu, jo crec que és l'any d'Embiid, el Swaggy ens diu hola Swaggy, el Roc Guerrero ens diu, i el perdó per Embiid, després aquí ningú s'ha de disculpar amb Joel Embiid, em sembla. No, però bueno, allà el Rob va rebre casa el Rob. Allà el Rob i les seves paranoies. El Javier Ewing diu, a Morant no li toca encara. Sí, diu que ell veu més a Embiid, sí. Clar, tots aquests jugadors... El tema és, els jugadors que segurament més aviat si els hi tancarà la finestra per ser MVP dels que hi ha en aquesta llista són DeRozan, perquè no és normal el que ha fet aquest any, i Embiid perquè és un jugador que ja sabem que cada vegada que cau a terra entren calfreds, per tant, doncs... No, és així, vull dir, recordo el partit contra els Knicks de l'altre dia, el meu segon partit sent fan dels Sixers, en el qual... És que és més bandwagoner que tots els fans que han anat portant l'Ebron de franquícia. Va caure Embiid, Rob, jo em vaig glaçar absolutament. Vull dir, vaig entendre el que heu sentit moltes vegades quan va caure a la banqueta dels Knicks, em sembla que va ser. Després, el Rob diu, Sabonis pare estaria orgullós de Jokic. Sí, és un perfil de pivot, segurament que sí, no? El Javier diu... Segur que no està orgullós de Sacramento. Exacte, anava a dir, Sabonis fent potser no tant, amb l'última decisió. Pobre xaval. Vinga, va. I després... Sabonis pare agafa i li diu al seu fill, Nicola és el fill que hauria volgut tenir. No, seriositat. Va. El Javier Duic diu, el veieu guanyant un anell a Denver? Jo tal com s'està posant l'est, és una pena que siguin de vidre Murray i Porter Jr., però si aquests dos tenen un mínim de salut física, a mi em sembla que els pròxims anys Jokic és el tio de l'oest que més s'aproxima a l'anell. I si no, a un mig llarg termini que el puguin combinar amb una altra estrella que no sigui cap d'aquestes dues i que pugui tenir més recorregut a nivell de partits. Repassem un moment l'oest. LeBron ja és gran, però s'està fent més gran. Els Lakers, a priori, han d'explotar en algun moment, a més, perquè han esgotat els seus moviments, la finestra de moviments gairebé. Els Warriors, a veure,
són molt bons, però tenen unes limitacions i a més els jugadors es van fent grans. Ara en parlarem dels Warriors, de fet, d'aquí una estoneta poqueta. I l'altra banda, la sensació és aquesta, no? Que Memphis, algun equip que pugi, però vaja, jo veig a Denver en un punt de maduresa i estabilitat molt major. Utah no me'ls acabo de creure, tampoc. Els Clippers amb Kawhi i Paul George hem vist com de volàtils són, perquè no pots garantir que cap dels dos jugui. Llavors, doncs, esclar, per mi Denver és l'equip que està més a prop de construir un projecte, o sigui, de construir un equip guanyador a anys vista de l'oest ara mateix. Jo no m'enfio, però dels Nuggets. Ho deixo aquí, no. Perquè crec que Jokic és molt bo, però com has dit, o sigui, jo em fiaria de Michael Porter si no fos de cristall, com has dit. Però crec que al final per guanyar un anell o es donen circumstàncies molt especials, com és el cas al final jo crec dels Bucks la temporada passada. Penso que si Harden i Irving, sobretot Harden, haguessin estat al 100%, la sèrie contra Nets la perden els Bucks. O si Kevin Durant no fes un 62 de peu. Sí. I clar, jo penso que és molt difícil, però molt complicat guanyar un anell. No tens dos jugadors al top 10 o 15 de l'NBA. Evidentment, clar, pots tenir una gran estrella que després l'equip acompanyi. Penso que en els moments decisius necessites aquest puntet especial de cracs. Jamal Murray penso que sí que té moments molt brillants d'aproximar-se a un nivell All-Star claríssim i tal, però són moments, no és un jugador que tingui aquesta continuïtat en el joc. I clar, jo en sèries de playoff, si no acompanyen a Jokic amb un altre top 10 o top 15, crec que s'haurien de donar diverses circumstàncies especials, que sí, bueno, clar, es poden donar, però que hauria d'influir també l'atzar i elements externs per fiar-me a Denver. I canviant a un Aaron Gordon Edu, per un top cosa, 10... Perdó, que te reboto la pregunta, Edu. Sí. T'anava a dir, per mi, Denver té un tio que aspira a ser top 1, o sigui, ara potser serà top 5 en el pitjor dels casos, top 3 en un cas intermig, top 1 en el millor, com és Jokic els pròxims anys. Sí. Jo crec que Murray sí que anava a ser All-Star abans de la lesió, i independentment de que no arribi al nivell All-NBA o que no sigui un top 20 de l'NBA, hòstia, no hi ha gaire jugadors que tinguin els pebrots com dos planetes per fer-te 50 punts en un partit de playoff de finals de conferència, com va fer, o de semifinals, com va fer Murray, i sigui un top 20, un top 25, el que sigui de l'NBA. I per altra banda, és que Michael Porter Jr., més que no sabem quin jugador és, no sabem quin jugador ens ha quedat. Vull dir, llavors, esclar, hem de veure... I jo, de totes maneres, molt ràpid, vull dir que jo, potser és molt impopular això, però jo no estic d'acord amb que Jokic sigui el millor jugador de la NBA, i encara que guanyi l'MVP. O sigui, per mi l'any passat no ho era, i aquest any, si guanya l'MVP, tampoc és el millor jugador de la NBA. Per mi, Llavors, no crec que sigui un jugador que va camí a ser top 1. Penso que hi haurà jugadors que, independentment de si guanyen el premi al jugador més valuós, són superiors a ell. No, per mi el millor jugador de la NBA, o sigui, fixa't, què vull dir? Per mi Jokic, o sigui, si a mi em demanes l'opinió, d'aquí 3 anys Jokic no serà ni el segon millor europeu, o sigui, per mi serà Doncic, Antetokounmpo, Jokic, però vull dir que igualment és el tercer millor dels europeus, sent igualment possible que sigui el tercer millor jugador de la NBA, perquè és completament verosímil sent aquests 3 els jugadors que estem parlant, saps? Sí, completament. El Jofre ens diu, si Van Vliet és All-Star, Murray per 3. La cagada de Denver és pagar el màxim per un tio que es passa més temps lesionat que jugant. Això està clar. La pregunta que us feia jo, si aconsegueixes a un mig llarg termini canviar un Aaron Gordon per una estrella, amb una plantilla similar a la que hi ha, entenc que ja li veuríem més opcions d'arribar a finals, de tenir l'objectiu com a anell més a prop, no? Però és que és perfectament possible que Denver ja tingui les 3 estrelles, com que només en tingui una, però és que vull dir, pot ser perfectament que ja tingui les 3. És que hi ha d'haver un continuïtat. Clar, però... Jo penso que per això potser necessites un sacrifici més gros, però que Aaron Gordon i Jamal Murray per una estrella, jo crec que t'apropa. I amb això, o sigui, com ha dit l'Artau, a veure, és que jo també ho penso, com he dit abans dels moments brillants, Jamal Murray és un jugador que ja ha demostrat en playoff, en partits grans, quan la pilota cremava, ser el número 1 de Denver
no al llarg de la temporada, però sí en algun moment, pot ser el número 1 de Denver. Vull algú que al costat de Jokic pugui fer o sigui, que sigui més constant, que en aquests partits de playoff no sàpigues si apareixerà o no, sinó com dic, i per això potser per Aaron Gordon només no, però si ho canvies fins i tot per Aaron Gordon i Jamal Murray, jo crec que s'aproparien més i després l'envoltes d'un bon projecte, s'aproparien més que tal com estan ara. Que ara se'm queden encara una mica curts, perquè ja hem vist la sort que estiguin lesionats tots dos, però falta alguna cosa més, vull dir, en aquests Nuggets. Bé, vinga, doncs tanquem ja aquest tema de l'MVP, de Jokic, dels Nuggets, d'Embiid, i obrim el següent tema del triple, que és aquesta lluita pel playoff entre el segon i el sisè lloc de la conferència Est, que té els següents actors. Aquí teniu la classificació actualitzada a dia d'avui. Miami Heat és primer amb 43 victòries i 22 derrotes. Philadelphia 76ers segon, 39 victòries, 24 derrotes. El tercer és Milwaukee Bucks amb 40 victòries i 25 derrotes. Quart és Chicago Bulls amb 39 victòries, 25 derrotes. Cinquè, Boston Celtics amb 39-27. I sisè, Cleveland Cavaliers amb 37 i 27. Estan aquests llocs de playoffs repartits així. La primera pregunta és obligada, nois. Entre aquests equips, creieu que algun d'aquests perdrà la seva condició de playoff directe o els veieu a tots sis mantenint-se en aquestes places? Uri. Jo els veig... Si algun el perd, bueno, clar, és que diré una obvietat. Si algun equip perd aquesta condició és Cleveland, però ni el Cleveland el veig perdent, O sigui, hauria de caure molt. Hauria d'haver un canvi de dinàmica molt gros entre Cleveland cap avall i Toronto cap a dalt, perquè al final la distància, com veu aquí la gent a la pantalla, és de 3 partits. Jo penso que tots aquests, bueno, els 6, Miami els conto també, els 6 equips que ara mateix estan dins de playoff seran els 6 que ocuparan les 6 primeres posicions de l'est, i evidentment ja doncs, entrem en el debat que ara hi entrarem en quina posició ho farà cadascú. No crec que la perdin. Artau, com ho veus? Jo tenia el punt de mira, ja ho saps, la situació dels Bulls i la dels Cavaliers. Veia els Bulls, com ha acabat passant, amb un calendari molt propici per demostrar que sense Alonso i Caruso no es va massa enlloc ara mateix. Però, per cert, Oriol, vaya temporada de donar la mà a Porto entre Caruso, Embiid i companyia, però bé, és el que hi ha. Això ja se sap, Però bé, vull dir això, que són fonamentals. Cleveland, la baixa de Jarrett Allen, el seu pivot all-star, recordem, em sembla molt decisiva, ja no només pel que t'aporta en defensa, sinó també pel que t'aporta en atac, perquè era un jugador que feia sentir molt còmode Jarrett Allen a Darius Garland. I bé, doncs és un tram de temporada decisiu que hauràs d'afrontar sense segurament un jugador que era candidat a ser All Defense en un equip que era dels millors en defensa de l'NBA. A partir d'aquí, a Chicago crec que ho hauria de fer molt malament per caure ara mateix a la setena plaça, perquè et diria que ara tens partits contra Sacramento, Orlando i tal, i els hauries de poder treure i gairebé treure una mica més d'avantatge del que tens ara aquí realment. I per altra banda, sí que és cert que jo vull veure la pugna aquesta Cavaliers-Raptors com es resol. Ahir els Raptors van desaprofitar una bala molt important en aquest partit, perquè podien passar d'estar 1 a estar 3. Llavors, doncs, veurem en què queda. Per altra banda, Edu, t'he de dir que és la primera vegada que miro la classificació avui, per tant, entendràs la meva sorpresa l'haver vist novens als Brooklyn Nets, perquè ahir no la vaig veure. Sí, amb menys del 50% ho comentàvem abans, però hem de fer un temps mort molt ràpid perquè l'Uri ens ha d'abandonar, se'n va a l'entrenament. Us deixem un segon de res, una pantalla d'espera perquè no ens veieu el cartró i de seguida preparem la pantalla amb dos i seguim amb l'Artau. Res, un minutet i moltíssimes gràcies, Uri, com sempre, i ens veiem per aquí dilluns que ve. Un plaer i ja adeu també a la gent,
Gràcies i fins la propera. Vinga, doncs ens veiem aquí dilluns que ve amb l'Uri i no marxeu perquè res, en un minutet tornem o menys tornem a connectar. Vinga. Aviam. Doncs ja ho tenim configurat, sort que la configuració del cassoleta del dimecres també serveix per avui i ja estava la configuració més o menys a punt i ha sigut el tema ràpid. Seguim, Artau, amb el tema que teníem d'aquestes posicions entre el 2 i el 6. Parlàvem de bé, al final el que ja portem parlant setmanes que Bulls i Caps segurament són els que estan en tendència més negativa de tots els equips que estan entre el primer i el sisè, i jo el que tinc moltes ganes de veure és com es resol aquesta segona i tercera plaça. Es veu, té pinta a una lluita aferrissada entre Bucks i Sixers. Sí, de fet avui és dia clau per aquesta tercera plaça, perquè si per casualitats de la vida hi hagués una victòria dels Bulls, Edu, tornen a la lluita, perquè hi ha un Bulls Sixers, no crec que hi hagi una victòria dels Bulls, però també et dic que és un rival que tàcticament és bastant més propici del que la gent pot pensar per Chicago, Filadèlfia, perquè tenen problemes defensius grossos en el 2 contra 2, i això és una invitació als exteriors dels Bulls, que ara mateix és el millor que tenim, per tant no veig una gran diferència realment a nivell de matchup, però sí que és cert que la cosa està entre Bucks i Sixers. Els Bucks deixen pitjors sensacions que la temporada passada, realment, en el que hem anat veient, que això és important d'entendre, i de totes maneres, doncs això, no? Cal veure en què deriva aquests Sixers, que amb Harden van 3-0 o 4-3-0 diria. 4-0 diria. Doncs amb Harden van 4-0, però que ja hem vist, d'altra banda, que de moment la sensació és que Harden no jugarà back-to-backs, perquè contra els Heat no va jugar i era un partit transcendent. Bastant transcendent, i doncs es podien apropar a la primera posició, però van guanyar a Miami, llavors doncs va eixamplar una mica aquest marge. Al final aquesta lluita per les tres primeres places jo crec que sí que queda entre aquests tres equips, entre Miami, Filadèlfia i Milwaukee. El que crec que estarà més apretat, Artau, i on hi haurà més moviment és entre la quarta, la cinquena i la sisena, Chicago, Boston, Cleveland i, com deies fa una estoneta, aquests Raptors que estan a 3 partits, a 3 victòries de Cleveland, i no sé si encara en faran prou si Cleveland perdrà prou i Toronto guanyarà prou com per agafar aquesta sisena plaça, perquè Charlotte, Brooklyn, Atlanta, que sembla que són els equips que estaran dins del play-in, els descartem directament per aquesta plaça. Estan a 6 partits, a 6,5 partits, 6,5 victòries de Cleveland. Queden 18 partits. 6 partits de Brooklyn concretament exigeixen una tendència que no han tingut en tota la temporada, de moment, o darrerament, a sumar victòries. Jo penso que sí que perdrà prou partits Cleveland, però no sé si en guanyarà prou Toronto. Però sí que és si em dius quin canvi veig, a mi el Toronto-Cleveland em semblaria el canvi més verossímil. Després, a partir d'aquí, a veure, el que és sagrat, veient com va Boston, és que Chicago, si es queda aquesta quarta plaça, si no assoleix la tercera o la segona, que sí que és cert que sense Alonso i Caruso és difícil, reiterem, és sagrat que Chicago conservi pel que més vol la quarta, Sí, perquè Boston ve molt fort de seguir amb aquesta dinàmica, Artau, que crec que porten tot des de principis de febrer 13-3 o una barbaritat així. Boston va camí de prendre-li la quarta plaça a Chicago. Sí, de totes maneres, Chicago té una cosa bona en l'emparellament contra Boston. Si heu vist partits dels Celtics ho sabreu. Boston té la millor estructura defensiva de la NBA, o una de les millors, però tenen una defensa que tendeix a deixar l'1 contra 1 al rival. Sempre. O gairebé sempre. I ahir ho va aprofitar Kevin Durant, sobretot. Jo crec que Chicago té molt de guanyat en un plantejament així, perquè DeMar DeRozan i Zach LaVine són jugadors que se senten molt còmodes en aquest 1 contra 1. I al final
Això em sembla també fins a cert punt una mica hàndicap, o ho rectifiquen sent més agressius en aquest 1 contra 1 o donant-lo a jugadors que no s'hi sentin tan còmodes, o en un bàsquet de play-off, que al final doncs, depèn molt també del talent individual, aquest plantejament que els ha portat tan amunt en temporada regular també pot ser un factor que els limiti una mica o que hagin de redissenyar en uns play-off. Sí, completament, però no sé fins a quin punt els hi tocarà fer-ho, vull dir, quina serà la magnitud d'aquestes Home, modificacions. pensa una cosa, Filadèlfia té el millor jugador contra 1 de la NBA. Chicago té 2 jugadors que quan més còmodes se senten és en 1 contra 1. A Brooklyn, no cal que digui que és Kevin Durant, ni Kyrie Irving. Per tant, ostres, jo veig molt possible que els hi toqui treballar en aquest sentit, que els toqui retocar alguna cosa. Sí que és cert que hi ha maneres d'evitar, no, però de dificultar els 1 contra 1, no, però sobretot aquesta tendència que veiem últimament de que s'intenta portar el jugador molt a la cantonada amb ajudes des del centre o el que sigui, però jo tinc una mica d'inquietud amb aquest tema de Boston, perquè ahir ho veia en el partit i tenen coses molt bones, vull dir, és un model defensiu que pel que ells són com a equip els funciona, però en un playoff que és una lliga en un playoff que és una competició d'ajustos, potser necessitaran fer, dins de que són elit, necessitaran fer algun ajust més que la resta. La part bona és que Horford més Robert Williams són 2 jugadors molt intercanviables, que es poden canviar en defensa, que a més tenen un equip molt gros perquè Jaylen Brown és un 2 gros, Tatum és un 3 gros, Al Horford és un 4 correcte i Robert Williams és un 5 genial, vull dir, i Marcus Smart a més també és un jugador gros, i hòstia, raid de l'Albert amb 220 participants. Moltíssimes gràcies Albert per aquesta raid i benvinguts a tots els que us incorporeu venint del canal de l'Albert. Estem parlant de la classificació de la conferència est i d'aquestes posicions entre la segona i la sisena, i just ara estàvem parlant dels Boston Celtics i de si podrien prendre-li aquesta quarta plaça als Chicago Bulls. Estem parlant de bàsquet, però si la gent, l'Albert ja ho sap, si la gent vol que parlem de que sí, Azpilicueta, Christensen i tal, jo encantat, vull dir... No. Aquí tenim molts first time chat, encantats de que estigueu aquí per primera vegada i que comenteu aquí al chat. Si teniu qualsevol pregunta, qualsevol consulta, qualsevol comentari, doncs ens el podeu deixar per aquí pel xat i us el comentarem de seguida que ho veiem. Mira, per aquí en tenim un del Soforit que diu: fa anys que no segueixo l'NBA, com estan els meus Celtics amb possibilitats d'anell? Doncs just ara en parlàvem, Soforit, possibilitats d'anell, doncs no sé si tenen tantes possibilitats d'anell, el que sí que estan ara és en bona dinàmica, lluitant per aquesta quarta plaça de la posició de l'est, quan semblava que fa un mes i mig doncs estaven en 8ª, 9ª posició i veient-les passar bastant negres, Artau. Sí, estan molt bé en defensa, ho parlàvem ara, Soforit, la millor defensa de la Lliga, o una de les millors, a nivell d'estructura la millor, a nivell de números no ho sé ara ben bé, i per altra banda en atac, doncs bé, ja ho vam veure ahir, no? Si tens una estrella que se'n pot anar a 50 punts, com és Jason Tatum, també tens molt de guanyat, per tant, es pot ser molt optimista amb aquests Celtics. No sé si possibilitats d'anell, com deia l'Edu, perquè al final hi ha molts equips, Miami, Filadèlfia, que han fet apostes guanyadores, Milwaukee és el vigent campió, però sí que és un equip que, per aquest plantejament amb Alès, pivots com Robert Williams, que són defensors molt sòlids, i aquesta parella Marcus Smart, Derrick White, poden posar la vida molt difícil a qualsevol equip que visqui del talent ofensiu. Mira, més preguntes per aquí. L'Ebron Culer diu: quin és el millor jugador català actualment? A l'NBA, Ricky Rubio. Sí, ja està lesionat. Sens dubte, sí. El Soforit diu: les defenses guanyen campionats, així és, Soforit. Exacte. I el Doritos pregunta pels Bulls. Doncs els Bulls, que ara mateix són quarts, s'haurien d'enfrontar als Celtics en aquesta primera ronda. Sens dubte una primera ronda de playoff amb molta xitxa, Artau. Sí, estem patint. A veure, Doritos, vull dir, al final Chicago té millor equip del que està reflectint ara mateix, perquè té de baixa els 2 millors defensors, que són Lonzo i Caruso, i a més tampoc té ara mateix a Patrick Williams, però sí que és cert que en atac ja ha demostrat que funciona, i jo penso que si hi ha possibilitat de recuperar abans que acabi la temporada regular aquests Lonzo, Caruso i Patrick Williams i rodar una mica, tornarem a veure uns Bulls més similars als de l'inici de la temporada que els de després, que els de les últimes setmanes o fins i tot l'últim mes.
Després, el Teo Castany diu: què creieu que falta al projecte dels Celtics per donar el salt a aquestes possibilitats d'anell? Jo ho tinc clar, em sap greu per Marcus Smart, però a mi em falta un base. I això que Smart últimament està fent bons partits, està aportant bastant, però sí que un base de més entitat, un base diferent, si més no, perquè Smart al final ja ho portem aquí dient molts dies, Artau, Smart no és un base com a tal. Exacte, és interessant, és un jugador interessant. A més, tenen la sort que tots els jugadors poden passar bé la pilota del quintet, perquè Robin Williams és un molt bon passador per ser un pivot, el Horford ja sabem de quin peu calça el sistema de Boston, Jaylen Brown, Jason Tatum són alers que poden generar per ells i per companys sobre bot, i Marcus Smart, així com Derrick White, són jugadors que també poden dinamitzar, però no tenen cap generador passador pur, saps? Vull dir, potser els hi falta això. Un Ricky Rubio, per exemple, un Ricky Rubio sa, per Boston hauria estat de conya, els hauria anat de perles. Els hauria anat molt millor que apostar per Schroeder, això sens dubte. Veig que el Soforit i el Doritos es discuteixen, es rebaten sobre Bulls i Celtics. El Guyo ens pregunta, diu, què els hi passa als Warriors? Doncs és el tema que tocarem d'aquí poc, per tant el tocarem ara mateix, però sí que és cert que el teníem plantejat com una mica aquesta crisi dels Warriors des de la baixa de Draymond Green i l'Ola Stone, que abans s'ha subscrit i és la primera vegada que participa al xat, diu Ricky és de la penya. És de la penya, realment. Sí, això ja ho sabem. Abans de passar al següent tema, seguirem amb els comentaris al xat. Et volia preguntar-te si vas poder veure el Heat Sixers de l'altre dia. No. Si recordes, n'havíem parlat el dimecres, em sembla, que era un partit que no em semblava tan concloent. El divendres em va parlar, sí. Sí, el divendres. I no el vaig veure perquè quan vaig veure que no jugava Harden ja em va semblar definitivament un partit que no em serviria per aprendre, no sé com ho veus tu, però que no serviria ben bé per aprendre res de la temporada. Doncs l'únic que em va servir per aprendre va ser les defenses especials sobre Embiid, com Spoelstra plantejava aturar l'estrella dels Sixers i doncs era a 2 contra 1 gairebé tota l'estona perquè Embiid es deixés anar la pilota i el que hagués de llançar fos un altre que no fos Embiid. Més comentaris. Mira, diu el Dani Tornero: hola, què us sembla la irrupció de Ja Morant? A mi em sembla dels millors bases que he vist mai. Jo crec que té projecció per ser un base històric, sobrat que la té, perquè és molt jove, i sobre la irrupció ho parlàvem abans, quan fèiem el debat sobre qui seria l'MVP. És candidat a MVP, almenys per nosaltres, i ha estat el jugador més votat en el xat. Per tant, hauria de ser és un jugador que, vaja, està sent dels 5, 6, 7 millors de la competició aquesta temporada. Per tant, irrupció en una situació d'uns Grizzlies que dèiem abans que fins i tot semblava que a l'estiu volien fer una mini reconstrucció sobre la marxa i no, s'ha convertit en un equipatge en gran part gràcies a la producció, segurament per sobre del que fins i tot esperaven d'un Ja Morant que està en 27 punts i gairebé 7 assistències. No sé si vas veure, Artau, el tuit que va fer Allen Iverson la setmana passada, on hi havia un trofeu de MVP i penjava una samarreta de Ja Morant i posava tard o d'hora. Doncs si no serà aquesta temporada amb la projecció que té, al final és projecció MVP, crec jo. Al final és que Ja Morant té una cosa especial i que crec que captiva molt a Allen Iverson, que és això, que és el líder d'un mercat petit. I Allen Iverson no era en un mercat petit perquè era els Sixers, però sí que era un jugador que era una mica com underdog dins de la lliga. Llavors, com que comparteixen aquest punt d'essència. I segurament el seu passat Grizzly, per molt que fos en un breu període de temps, segur que li guarda bons records d'aquell pas per Memphis i també doncs, el que Ja Morant s'hagi fixat en el joc d'Iverson per elaborar el seu, doncs també deu tenir un component, deu ser un factor al que Iverson li captiva. Teo Castanyes diu: està clar que necessiten un salt de qualitat al base, però la peça sacrificada és Marcus Smart. Abans de la lesió no feia més que somiar amb Ricky als Celtics. És que, entenc el que vol dir, perquè al final Marcus Smart és un jugador que és molt adorat allà i tu sempre el voldries al teu equip, realment. Sí, però la cosa és que no pots prescindir gairebé, a no ser que siguin oportunitats claríssimes, de Jaylen Brown, aquest segurament és una mica més prescindible, ni de Jason Tatum, que per mi és absolutament imprescindible en el sistema dels Celtics,
Robert Williams crec que tampoc l'hauries de tocar, a no sé que et sorgeixi una oportunitat molt bèstia, perquè és clau en l'estructura defensiva. Al Horford no trauràs res que millori l'equip per al Horford, sincerament. Per tant, tots els camins et porten a que si has de traspassar alguna cosa és Marcus Smart. Bé, o ara Derek White, però sobretot Marcus Smart. Però és per Derrick White acabant d'apostar per ell, dubto que a l'estiu, no ho sé, si els hi funciona d'ara fins a final de temporada, dubto que se'l vulguin treure de sobre. No, de fet, si acaben a l'alça, potser no traspassen ni a Marcus Smart, No. És que és el més probable. Vull dir... Però vaja, o sigui, que si s'hagués de fer un salt de qualitat més, per mi passa per això, passa per Marcus Smart. Jofrevich, que se n'ha anat, diu que guai tanta gent, veurem la resta en diferit, bona feina i fins dimecres. Fins dimecres, Jofrevich, la gent que s'ha incorporat ara, que sàpiga que som aquí els dilluns, els dilluns per parlar de NBA, els dimecres per parlar de bàsquet europeu i els divendres per parlar del que vosaltres vulgueu, que a més el divendres a les 5 de la tarda hi ha un programa que el fa l'Edu que es diu Visió NBA, que serveix per parlar de tot el que ha passat des d'un punt de vista més desenfadat, més divertit, i per altra banda que els dimarts de tant en tant es juga a l'International Basketball Manager. El Not Valls diu, tradejar a Marcus Smart i draftejar a Marjon Beauchamp. Estem totalment d'acord, Francesc, ja ho saps. Jo estic en aquest barco, el carismòmetre Marjon Beauchamp a Boston rebenta. Després, Marjon Beauchamp, per qui no ho sàpiga, és un dels jugadors que es presentarà al draft de l'any vinent, d'aquest mateix any, perdó, i és un jugador del G-League Ignite. Necessitem avui descobrim de Beauchamp, Artau. Hi serà. Doritos diu, qui creieu que guanyarà l'NBA? No en sé molt de bàsquet. Pregunta molt oberta. Sí. I crec que és un any que és molt difícil de vaticinar. Jo, si me l'hagués de jugar, Edu, a dia d'avui, l'equip més sòlid, Suns, però i l'aposta més segura segurament a dia d'avui està entre Suns i Heat, realment. Sí, home, jo si he d'apostar aposto per Heat, que és el meu equip, i sí, Suns, Heat, però també dependrà de com acabi aquest últim tram de la regular, doncs equips que aspiren a aquest títol, doncs Philadelphia, Milwaukee, equips que comentàvem ara, i al final doncs tot dependrà del playoff, de lo bé que estiguin a la primera sèrie i de les evolucions que puguin tenir dins del cau, no? Es pregunta el Dani Tornero, diu, creieu que els Lakers jugaran playoff o es quedaran fora? Penso que seran a play-in. Play-in, sí, jo també. I llavors, ara la classificació com està exactament? Això és el que vull veure. Però, digues. Els Lakers estan novens a 4 partits i mig dels Clippers. Jo, Edu, en un partit de vida o mort, que és el play-in al final, o 2 o 1, les meves fitxes sempre van a l'Ebron. Ara s'enfrontarien en la primera ronda d'aquest play-in contra New Orleans sí. I després contra el perdedor del Wolves Clippers. Jo, clar, és que fer 2 partits és difícil, però, o sigui, jo en partits sense marge d'error, l'Ebron sempre el meu equip, i tenir l'Ebron és un gran avantatge. Per tant, jo si me l'hagués de jugar diria que sí. Sí, perquè els 2 partits del play-in els poden guanyar, llavors ara seria divertit perquè s'enfrontarien als Phoenix Suns, que es tornaria a repetir aquesta primera ronda de la temporada passada, no? Sí, seria curiós. Una ronda que, per cert, recordem que canvia per la lesió d'Anthony Davis, que abans estava molt més igualada del que semblava en un inici. De fet, estàvem veient fins i tot la millor versió dels Lakers de la temporada en aquella sèrie. És important, això. Mira, diu el Dani Tornero, diu, sembla mentida que els Lakers amb el roster que tenen vagin tan malament. Bé, al final és una plantilla que es va construir a partir de molts noms. Alguns per perfil fins i tot semblava que encaixaven o que podien encaixar bé, no? Perquè al final eren jugadors, diguéssim, tiradors, executors per posar al costat de l'Ebron i tal, però faltava defensa i al final també s'ha demostrat que en certa mesura faltava frescor, faltava joventut. No apostar per l'Ebron a partit únic és voler posar els dits sota la tapa del piano, ens diu el Teo Castany, exacte. I en referència a això que deia el Dani per aquí pel xat, actualment ho hem dit abans, tant Lakers com Nets, que eren els 2 superequips a principi de temporada, igual que ho eren la temporada passada, que la gent deia que juguin ja a la final abans de començar, que això ja està, doncs tots estan en menys del 50% de victòries. Sí, i els 2 equips, dins de tots 2 per raons diferents, però no han funcionat. Vull dir, exacte. I van tenir apostes similars.
Veurem. Brooklyn en parlàvem la setmana passada, també ha fet coses estranyes. Jo ja ho vaig dir, Edu, Miquel, Dragic, Mills, Seth Curry i tal, per individual són molt bons, però repartir minuts entre jugadors tan similars en certa mesura, sobretot Dragic i Mills, no tan... Curry, que sí que està jugant de base, per cert, Curry, per cert, m'inquieta una mica, em posa una mica nerviós, i després veus que el perfil de pivots, Drummond juga minuts importants, que l'alternativa és o Blake Griffin o Nick Claxton, que són apostes poc segures. També em deixa molt fred, molt fred aquesta reconstrucció dels Nets sobre la marxa. Veurem com s'adapta Ben Simmons quan torni i si pot tornar de cara al play-in, perquè això, com veiem, els Nets ho tenen bastant complicat per entrar al play-off directe. Sobre el play-off dels Lakers, ens comenta el Javier Ewing, per un play-off a 7 partits els Lakers no poden aguantar físicament. O sigui, no, el que dèiem, Javier, era que segur que al play-in tenen opcions de passar, però després no parlàvem de la primera ronda, que segurament tots veuríem una primera ronda com la de la temporada passada, Artau. Sí, és això, però en condicions diferents, perquè els dos equips han evolucionat i bé, doncs sí que tenen alguna modificació important en el seu joc, com per exemple la que comenta el Guyuf, diu que el desmuntar la defensa que els va fer guanyar el campionat per fer encaixar Westbrook. Exactament això, van prescindir de Caruso. Per mi també es van equivocar passant de Marc Gasol a Dwight Howard més DeAndre Jordan, perquè tenien al cap la falsa idea de que pivots atlètics anaven millor al costat d'Anthony Davis, perquè en el seu moment Dwight Howard els va funcionar més de Javal McGee, però és que cap dels dos ja és... Howard no és el de l'any de la bombolla i DeAndre Jordan no és el Javal McGee actual, per tant em semblava una errada. I per altra banda, doncs això, la baixa d'Àlex Caruso, que era una mica el seu defensor de referència i un tio que a més era molt intel·ligent en termes tàctics, doncs també els ha matat. Per tant, també. Sí, el desmuntar la identitat defensiva per construir una identitat ofensiva va ser una pèssima decisió, sobretot que el teu entrenador és Frank Vogel, no Mike D'Antoni. I també doncs, desfer-se de Caldwell Pope, de Kuzma, de Harrell, també eren jugadors d'un perfil diferent que ara doncs, amb Malik Monk o jugadors així no tenen, no? Han anat a buscar potser més punts o més equilibrar l'equip i l'han desequilibrat. Al final Caldwell Pope et servia una mica de glugai, encara que no ho sigui, no? Sí, mira, diu el Swaggy, l'únic que els ha sortit bé és Malik Monk, que sí, que és l'únic jove i l'únic que no podran renovar la temporada vinent, perquè trobarà un nou contracte gros en una altra banda. Sí, exacte, sí. El Teo ens diu, sembla que el GM dels Lakers ha muntat aquesta plantilla com si estigués jugant al 2K. Sí, és que és exactament això, van ajuntar noms, va buscar, o sigui, pujant per cas, ja fa temps que no jugo el 2K, però sí que és això, vull dir, va veure que Westbrook tenia 89 de valoració, donava 3 tios que estaven entre 78 i 83 i va dir, doncs va, sortim guanyant, saps? Ja ho tenim això, exacte. I no va així. I no. Vinga, va, seguirem avançant i ara és el torn de parlar d'aquest últim tema del triple d'avui, que són els Golden State Warriors. Aquí teniu els problemes que tenen, posem una mica de context. Actualment segons amb 43 victòries i 21 derrotes, amb els Grizzlies molt a prop, amb uns Grizzlies que estan empatats, de fet tan a prop que estan empatats amb els Grizzlies però amb 43 i 22. En els últims 10 partits porten 2 victòries i 8 derrotes, 5 victòries i 8 derrotes en el mes de febrer, el seu pitjor mes, i, una victòria i 5 derrotes després de l'All-Star, Artau. Sí, jo mira, tinc una imatge al cap de l'altre dia, que em va inquietar molt, que va ser, no sé si tu vas veure el partit, sí, em vas dir que sí, contra els Lakers, al descans. No l'he vist sencer, però vaig veure un tros bastant interessant, sí. Al descans, Klay Thompson agafa i se'n va dir, o sigui, abans que el canvia quan quedaven 15 segons o una cosa així, i molt frustrat se'n va Klay Thompson directament a vestidors, sense dir res, i sense que fos cap lesió ni cap història, perquè després va tornar a sortir el segon temps. Males sensacions a Golden State, males sensacions perquè Curry fa un mes aproximadament, una mica més, fins i tot des de desembre diria, que no troba la comoditat de les primeres setmanes de competició. Males sensacions perquè evidentment Klay Thompson necessita un període d'integració del qual no està disposant, perquè la classificació està més estreta en la lluita de segona, tercera, quarta, cinquena plaça del que podíem preveure en un inici. I per altra banda també
males sensacions perquè des que no hi és Draymond Green els falta el tio que el retroalimenta millor amb Stephen Curry en atac, però és que també els falta l'àncora defensiva. Vull dir, a veure, tu no pots evitar que l'Ebron et faci més de 50 punts el dia que té el dia, o no pots evitar que et faci un partidàs, més ben dit, però sí que pots convertir aquests 50 i tants punts en uns 30-35, saps? I això ho pots fer Draymond Green, però clar, si no el tens, doncs et falta el jugador que s'hauria de fer càrrec d'aquest jugador més perillós de l'equip rival. Llavors, esclar, la defensa ha desaparegut, l'atac carbura menys i els Warriors, doncs, fins a cert punt, podríem dir que s'han vulgaritzat una mica. Draymond Green, recordem que no està disponible des de principis mitjans de gener, que els Warriors ja porten molts partits jugats sense Draymond Green, però sí que van tenir un tram de mitjans finals de gener d'encadenar doncs, 8, 9, 10 victòries consecutives, i és des d'allà, des de l'últim partit que guanyen contra Oklahoma City, que comencen a aparèixer les derrotes abans de l'All-Star, i ara, posteriorment, després de l'All-Star, aquest 1-5 de rècord que comentàvem també, no? Al final, en aquella ratxa de 10 victòries consecutives ja no hi era Draymond Green. Què li està faltant a aquests Warriors, Artau, per tornar a aquesta ratxa de victòries? Per mi els està faltant el punt d'encert de Curry, òbviament, per mi però sobretot és el tema Draymond Green. És que no oblidem que els Warriors eren una defensa top 5, top 3 de la Lliga, abans de la lesió de Draymond, i al final és que és una baixa estructural. A vegades, i això que puc dir ara pot semblar una tonteria, és evident que Stephen Curry és molt millor jugador que Draymond Green, en paràmetres històrics i en paràmetres individuals, però dins del que són aquests Warriors, dins d'entendre'ls, Edu, són igual d'importants. Sí, i tant. I tant, i tant. Per tant, aquest connector que els falta és el que els fa deixar de ser un equip grandíssim, de fet diria que candidat a tot amb el seu quintet titular a ser un equip més estàndard, vull dir, més flaqueses, més mancances, i sobretot una altra cosa que fa temps que tinc al cap. Cal molt més cal que trobin algun generador a la segona unitat. En parlàvem a l'inici de la temporada, a mi em posava molt nerviós que després de Curry hi hagués un desert quan a bases, i s'està corroborant això. Vull dir, és que I al final hi ha un altre tema. A vegades ho oblidem, però és molt cert. Curry és un jugador que és molt bon passador, però les seves opcions de passada i la gravetat ofensiva en general, Edu, neixen de la seva capacitat de llançament, no de que sigui un passador nat. Si no li entren els tirs, la manera de cobrir-lo és diferent. I clar, no és que digui, val, tinc el tir i si no tinc el tir tinc la passada, és que si no té el tir, la seva capacitat de passada, que en general ve de superioritats que ell genera i de tensions que ell genera en 2 contra 2, en sortir de bloqueig indirecte, el que sigui, desapareix. Desapareix o es minimitza. Es minimitza, bueno, llavors quan no té el dia en el tir, llavors va cap a dins amb els floaters i entrades fins a sota, però llavors apareix quan no té opció d'aquest llançament de finalització més propera a la cistella, llavors sí que ha de buscar la passada, perquè no li queda una altra. També et dic una cosa, Artau, normalment acaba trobant el forat per finalitzar. Sí, però bé, ha perdut una passa d'explosivitat, podríem dir, ha perdut també, no sé, ell enfocant l'anella ha perdut una mica amb el pas dels anys, que és totalment normal quan tens 33 tacos ja, però vull dir que al final els Warriors jo penso que han de trobar una alternativa perimetral pel dia que Curry no funciona, que no vol dir que aquell dia no jugui Curry, vol dir que aquell dia plantegis joc amb 2 bases, per exemple. Però al final aquí també s'està notant els problemes en la generació que et crea que no jugui Draymond Green. Al final Draymond Green distribueix molt de joc quan és a pista, baixa ell la bola i inicia ell molts atacs, i el no tenir-lo també al final actua com a base secundari, entre cometes, en segons quins atacs, i això ho estan notant molt també, Artau, no només a nivell defensiu. No, perquè com a generadors són una unitat, per entendre'ns. Són 2 cares de la mateixa moneda. Draymond Green permet que Curry generi sense pilota perquè es mou, li donen mà a mà, talls, bloqueig d'aquests que li posa pel seu llançament. Però clar, és que sense ell passes a dependre de Curry exclusivament. I ja et dic, el dia que Curry no té el llançament,
la gent, ell també perd aquesta capacitat de passada perquè no genera tanta atracció, no genera tant d'interès, i això per mi és un peix que es mossega la cua als Golden State Warriors en aquesta etapa sense Curry. I al I si li final... sumes que ha perdut aquesta punta d'explosivitat que deia abans, que em sembla que l'ha perdut, doncs et queda això, et queda un equip molt més limitat. Digues. I en relació al que deia Martau de que faltava un base o això, no creus que també els hi podria arribar a funcionar tenir un jugador de l'estil de Draymond Green en atac, no en defensa és molt complicat, però perquè trobar algú que sigui atac i defensa del mateix perfil que Draymond Green, però algú que en atac els hi pogués funcionar, algú que pogués repartir joc com ho fa Green i entendre's amb Curry, jugar els mans a mans aquests que fa Green, que s'hi pogués acostar, no dic que tingués la societat que tenen ells dos perquè al final fa molts anys que juguen junts i es coneixen a la perfecció. Això no ho trobaràs ara al mercat. Jo el nom que tenia al cap que et pot funcionar en aquest escenari és una mica James Johnson, si vols una alternativa low cost, el dels Nets, però clar, ara ja no el trobaràs i a més és un jugador que ja està en un contender. I el que sí que he vist en les últimes setmanes, Artau, és que tot i que aquests problemes que tenen, aquestes derrotes i tot això, al final estan seguint apostant pels joves, per Jonathan Kuminga i també per Moses Moody, que l'altre dia doncs, va fer un bon partit contra els Lakers també i que estan mica en mica van creixent aquests jugadors dintre dels Warriors. Sí, Moses Moody va a més i Kuminga, bé, doncs m'hauré d'envainar amb ell perquè m'esperava molt menys de la seva primera temporada a l'NBA i està anant molt millor del que m'esperava, està entenent el joc molt bé, sobretot això en caigudes, està jugant de bloquejador de Curry en molts moments, atlèticament és una meravella, és un tio que allargarà la vida útil de Curry, per tant, ja va bé que s'estigui integrant des del dia 1, que no m'ho esperava, però clar, de totes maneres sí que és cert que et donen coses, sobretot Kuminga, que la plantilla no tenia, però no són de les necessitats principals que té l'equip. És a dir, sí que atlèticament Kuminga és de les necessitats principals, però continues necessitant coses que ells no et poden donar. Per aquí el Soagui ens deixa un comentari, diu compte que May té el dia, referent a aquest partit del bàsquet Manresa, que ja està en directe, tot seguit mirarem aviam quan van i us donem el resultat i la situació del partit i Artau, tanquem aquest capítol dels Warriors i quasi que engeguem ja la pròrroga, aquests 5 últims minuts on podeu comentar i fer totes les preguntes que vulgueu per llançar els últims temes abans d'acabar aquest Cassoleta NBA d'avui. Ja tenim els 5 minuts, el comptador de 5 minuts llançat aquí a la part superior de la pantalla i ja ens podeu anar deixant tots els comentaris i preguntes. Ara vaig a mirar el tema del resultat del Manresa per dir-lo, perquè aquí ho tindrem. I mentre, podem comentar els partits d'avui, Artau. No he vist que hi hagi res massa interessant fora d'aquest Bulls Sixers de la una. No he vist ben bé els partits que hi ha en joc, per tant no et mentiré, però deixa'm fer un cop d'ull. Espera't, segurament trobi alguna cosa, A veure, que vagi igual, algun al·licient estrany que sigui, algun partit tindrà alguna cosa. Jazz Maps, Warriors Nuggets sense Curry. Home, el Jazz Maps és ben sol, tio. Sí, Jazz Maps i Bulls Sixers són els partits del dia. Sí, Warriors Nuggets també està bé. No juga Curry, has dit? No juga Curry. Va, doncs si no juga Curry no està tan bé. El Blazers Wolves no juga amb Fernie Simmons, per tant no estarà tan bé. Ostres, tens un Atlanta Hawks Detroit Pistons, tens un Kate Cunningham contra Trae Young, tio. Sí, a primera hora, però bueno, a primera hora és millor el Bulls Sixers al final. Si he de triar, trio Bulls Sixers abans que el Hawks Pistons. Mira, diu per aquí el teu Castany, diu primer dia que us veig i molt bé, m'hi passaré més sovint, doncs un plaer, Teo, ja ho saps, aquí som gairebé cada dia, menys dijous hi som realment cada dia, el dilluns parlem només d'NBA, com dèiem, i el dimecres només d'Europa. La resta de dies doncs, és una programació més temàtica. El Chico diu, del retorn de Fultz no n'heu dit res. No he pogut veure molt poc d'Orlando, Chico. Jo també. Jo vaig veure que va tornar l'altre dia, que feia molt que estava lesionat i bueno, també ens alegrem d'aquesta tornada de Markelle Fultz a les pistes i també se n'alegren com el Chico els aficionats dels Orlando Magic.
És que al final, bé, ja ho veurem. Jo de totes maneres tinc dubtes, Francesc, amb Chico, amb Orlando, perquè és que si els teus bases són Jalen Sachs i Cole Anthony, tu has de buscar un traspàs per Markel Fultz. Veurem què fan amb Fultz després d'això. Aquí el Swaggy ens diu: quina mandra els Jazz. Em fa gràcia el comentari. M'agradaria, Swaggy, si ens pots especificar què és el que fa més mandra d'aquests Utah Jazz. Si és Rudy Gobert, si és el senyor Snyder, si és Donovan Mitchell, que ens diguis què fa més mandra. Aquesta matinada, rècord de Bojan Bogdanovic amb 11 triples i cap cistella de 2. Típic, Bogdanovic. Ja els hi va bé. Diu, bueno, però si fan bon final es pot treure algun interior prou interessant, penso. Ja ho veurem. També pensa que heu de draftejar alguna cosa, I teniu overbooking en diverses posicions. No, sí, hauran de fer fora gent a Can Màgic, sí, per entrar al draft, més i a veure si poden aconseguir algun agent lliure, però si al final el traspàs per Fultz, doncs al final si han de triar entre els tres, com diu el Chico també, el descartat hauria de ser Fultz. Sí. Per tant, això estarem atents. També tenen per allà que hem de buscar alguna opció de traspàs per Terence Ross. Jo vull saber què volen fer amb Mercy Hampton, com el visualitzen. Entenc que tendirà més el 2-3 que cap altra cosa, però ja ho veurem. I després el Swaggy diu, és un equip que ni avança ni van enrere, sempre els mateixos jugadors. Doncs mira, ara diré una cosa. Sobre els Jazz, Què dir? Ostres, pensava que ho deia d'Orlando. No, parla sobre els Jazz, que li preguntava què era el que li feia mandra, i és això el que li fa mandra. Si és dels Jazz estem d'acord. Si és d'Orlando, mira, ara diré la tonteria del directe, però m'és igual, vull dir, ara diré. L'any vinent Orlando serà equip de play-in i es pot marcar la de Cleveland d'aquest any. Apa. Depenent dels moviments que hi hagi, també. No, amb la plantilla que tenen ara. Bueno, crec que és massa tirar-te la massa. Jo ja ho he dit, Edu, diré la tonteria del directe, i l'he dit. I mira que se n'han dit moltes al principi, però per mi... com les del principi no, no la supera. Jo ho dic, l'any vinent veig Orlando al play-in. Play-in sí, però... Sí. I potser a mínim el play-in que el veig amb opcions de donar-nos les sensacions, que no vol dir la posició, les sensacions que ens ha donat Cleveland aquesta temporada. La segona temporada de Jalen Sachs a l'NBA, la línia dels rookies i sophomores d'Orlando serà bona. Cole Anthony està evolucionant cap a un jugador que serà molt bo a l'NBA i que s'entendrà bé amb Sachs. Franz Wagner, ja hem vist de quin peu calça. Jonathan Isaac ha de tornar en algun moment. I després, a poc que escollis bé entre Pablo Banchero, Jabari Smith, AJ Griffin i tal, doncs jo estic encantat. Jo em penso que seran un equiparro. Swaggy diu, Isaac tornarà algun dia? Sí. Isaac, compte que la temporada vinent la jugarà segur i suposo que fins i tot aquest any. No sé què ha passat amb Isaac, vull dir. Ha sonat ja la botzina de la pròrroga, acabem amb els últims comentaris. Aquí el Chico diu, bé, i Wagner, sorpresón. Doncs el Wagner bo, que portem dient des del principi de temporada, Artau. Sí, no, molt bé. No, l'altre tampoc és dolent, però jo el vull veure a Europa. A Mo el vull veure a Europa. Sí, veurem si acaba fent el pas i tornant. De moment crec que mentre pugui doncs jugarà amb el seu germanet als Magic. Sí, segurament. Vinga, doncs ho hem de deixar per avui, ho deixem aquí amb acabat aquesta pròrroga, amb aquesta sirena que heu sentit fa escassament un minutet i donar-vos a tots les gràcies, com sempre, per acompanyar-nos un dia més aquí al Cassoleta, al canal de Twitch d'Esmaixada.cat. Us recordem la programació dels pròxims dies, una programació que va començar la setmana passada i que aquesta setmana doncs se'n tornem-hi. Demà tindrem la partida de l'International Basketball Manager, que hem de veure encara si serà a les 5 o a 2:45, segurament serà a les 5, ho tindreu confirmat al nostre Twitter. Dimecres tornarem a ser aquí al Cassoleta a Europa a 5:15 i divendres la doble ració a les 5 amb el Visió NBA amb mi mateix i a les 7 estarem aquí també un altre cop amb l'Artau fent remenar la Cassoleta, però el divendres amb la particularitat que el guió el poseu vosaltres, poseu les preguntes, els comentaris i els temes que voleu que parlem al aquest Cassoleta de divendres i això és tot per avui. Moltíssimes gràcies, Artau, un dia més. A tu, Edu, un plaer, com sempre.
I moltes gràcies a tots per acompanyar-nos, que tingueu bona setmana i recordeu que demà estarem aquí jugant a l'International Basketball Manager. Us esperem.